Bon dia, nois. Què tal? Com us trobeu avui? Jo em trobo molt bé. Són les 7 del matí. He vingut a entrenar. Estic molt content una altra vegada. Primer de tot volia agrair a tots els que em dediqueu una mica del vostre temps per compartir els meus pensaments. I avui m'agradaria compartir amb vosaltres una història que m'ha passat amb el meu fill que crec que val la pena escoltar. Molts de nosaltres tenim fills petits i jo crec que hi ha una manera d'educar-los que potser no és la correcta, que és la que està establerta, de no treure-li els somnis, dir que tot el que ells pensen està bé, que poden aconseguir tot el que vulguin. Sí, això està molt bé, però se'ls ha de posar una mica de realitat també. Ahir el meu fill estàvem parlant d'un projecte que tenim que fer al col·le. Què vols ser de gran? Clar, el meu fill és un boig al futbol, li encanta el futbol, és una passada, el tindríeu que venir a veure. És increïble, estic molt orgullós d'ell. Clar, vol ser futbolista. I on vol jugar? El meu fill. Qui no vol jugar? Al Barça o al Madrid, no. El meu fill vol ser jugador del Barça. I vol ser com Lamine Yamal. Veure un xaval tan jove córrer per la banda, jugant tan bé. El meu fill està al·lucinat amb Lamine Yamal. És el seu nou ídol. Menys mal, perquè abans era Cristiano Ronaldo i això em costava d'acceptar-ho, Però bueno, tots evolucionem. I ell pot ser futbolista del Barça. I vaig dir, Nil, tu no podràs ser futbolista del Barça. Sé que està una mica lleig treure una piruleta a un nen, però en lloc d'això li vaig proposar reptes que sí que pot assolir. Que no se'm negui a la frustració. Al fill i al cap, ell vol ser futbolista. Per què no ser jugador primer indiscutible de l'equip del seu col·le, l'Arrels? Això és un repte que sí pot aconseguir i estic convençut que ho aconseguirà. Aquest repte ja està assolit, ho sé. Però i si anem una passa més endavant? Per què no després ser futbolista de l'Alzamora? Un equip del barri. Un equip del barri que tothom ha reconegut que els xavals estan molt contents allà i els pares estan molt contents. Sí, per què no? És totalment assolible, però i si anem més allà? Pots ser futbolista del Sant Andreu, això també se pot assolir. I quan siguis futbolista del Sant Andreu, i siguis titular, potser podràs somiar en ser jugador del Barça. Però tot això és un creixement. Això és un aprenentatge que tots tenim que fer. I quan abans ho inculquem, quan siguin petits i abans li inculquem aquestes coses, crec que millorarà el seu creixement personal. No li he tret el somni al meu fill. Li he donat un somni que sí pot aconseguir, que sí es pot sentir realitzat. L'assoliment de l'èxit es basa en petites victòries i s'ha d'anar pas a pas. I hi ha molts tipus d'èxit, i quan aconsegueixes el teu èxit, el teu propi èxit, el que t'has marcat tu, això és incommensurable. No se pot comparar. No cal jugar al Barça. No cal. L'important és assolir els èxits i disfrutar-los en el procés. D'acord? Gràcies per escoltar-me. Un petó. Força.